Hola, bon dia. Us volia donar les gràcies. Presento, perdó. Soc la Maria Antònia Llopis, la directora dels laboratoris clínics de l'ICS, i us volia donar la benvinguda en aquest webinar. També volia donar les gràcies als ponents d'aquest seminari. En primer lloc ens parlarà el Ramon Escuriet, que és el coordinador del Pla de Salut Afectiva, Sexual i Reproductiva del Departament de Salut. El doctor Antoni Borrell, consultor sènior de Medicina Fetal i professor titular de la Universitat de Barcelona. La doctora Núria Nogués, cap del Laboratori d'Immunohematologia del Banc de Sang i Teixits, i la Cristina Martínez, que està al meu costat, responsable corporativa dels ASIRS de Catalunya, que pertany a la Direcció Assistencial d'Atenció Primària de l'ICS. Jo, en primer lloc, agrair als ponents la participació en aquest seminari i bé, que ens donaran a conèixer una mica l'aplicació clínica d'aquesta prova i ens explicaran l'experiència de les dades que disposen ja a Catalunya en quant a resultats d'aquesta determinació. Us volia dir també que si teniu alguna pregunta que les aneu escrivint en el xat i així les podrem anar recollint i respondre al final de la sessió. Cristina, volies comentar alguna cosa o donem la paraula? Donem, no? Primer al Toni Borrell. El Ramon. El Ramon primer. Donem la paraula al Ramon Escuriet. Hola, moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me a compartir amb vosaltres aquest webinar. Jo seré molt breu, ara comparteixo. Crec que ara veureu la presentació. Únicament per donar transmetre la importància que té aquesta prova després en la salut de les dones embarassades, en aquelles que ho necessiten. I per això, a veure si funciona. Sempre passa. Un moment, ara. Únicament explicar també el Pla de Salut Afectiva, Sexual i Reproductiva, que es crea dintre del marc de l'Estratègia Nacional de Drets en Salut Sexual i Reproductiva, en el qual estem treballant. Molts de vosaltres que esteu aquí, esteu també escoltant, participeu en algun dels grups de treball que estan treballant en el desenvolupament del pla i en la implementació ja d'algunes de les accions. Aquestes línies està també la millora de la salut afectiva, sexual i reproductiva de totes les dones en capacitat gestant de la concepció durant tot el període perinatal. En aquest vam incloure un dels objectius, que és el que encaixa avui en aquest webinar, que és la garantia de l'aplicació de les recomanacions actualitzades del protocol de seguiment de l'embaràs per part dels ASIRS i de tots els hospitals. De la mateixa forma que fa uns dies també vam fer el webinar per la recomanació del cribatge de preeclàmpsia, doncs aquest també la determinació de l'ERH fetal en Sant Maternà també té aquesta importància per la millora de la salut de les dones embarassades. I aquí, que ja m'he avançat, el protocol ja proposa des del 2018, ja proposa aquesta acció i el que pretén en aquest webinar és transmetre la importància que té, però de forma sistemàtica, a totes aquelles dones que ho necessiten. I ara els següents ponents seran els que us ajuden a captar aquesta importància i aplicar aquesta recomanació en el protocol a totes les dones que es visiten als ASIRS de tota Catalunya. I sense més, jo ja no tinc algo tan interessant com els ponents que vindran després. Us agraeixo que m'hàgiu donat l'oportunitat de compartir aquesta estona amb vosaltres i ja quedo a l'escolta del que explicaran els que de veritat saben d'aquesta prova i de la importància que té i sabran transmetre-ho. Moltes gràcies. Gràcies, Ramon. I ara sí, no? Sí. Doctor Borrell, no? Que explicaràs una mica en què consisteix això que anem a fer
i què estem fent amb aquesta determinació. Molt bé. Moltes gràcies també per la invitació. Potser hauríem de començar parlant, abans de parlar específicament de l'ERH, de què és la isoimmunització. I la isoimmunització, per recordar-vos-ho, és la producció materna d'anticossos de classe IgG, que tenen la particularitat que travessen la placenta, en contra d'un antigen eritrocitari fetal. Si l'antigen aquest està en el fetus i no està a la mare, vol dir que és d'origen patern. Aleshores, de manera habitual, hi ha una isoimmunització ABO, és a dir, quan el fill és A o B i la mare no té un dels dos antígens, això és de manera habitual, el que passa que no produeix una anèmia fetal, és un problema postnatal. És molt freqüent i per això aquests anticossos es diuen regulars. Quan ja no és un anti-A o un anti-B, aleshores són anticossos irregulars. I d'aquí ve el nom que utilitzem habitualment de determinació d'anticossos irregulars. La isoimmunització més freqüent, o diguem més greu d'anticossos irregulars, és l'anti-RHD. Era molt prevalent, l'any 69 veieu era el 16%, i des que es va instaurar la immunoprofilaxi amb gammaglobulina ha baixat a unes taxes, del 2%. Clàssicament es considera que hi ha un 15% d'individus RH negatius a Europa, fora del País Basc, crec jo. I si ens fixem en Catalunya, les dades que tenim és el 16%, quasi la meitat serien A negatius i l'altra meitat 0 negatius. Els altres són una proporció molt baixa. Com es produeix això de la isoimmunització anti-D? Primer hi ha d'haver una incompatibilitat entre el fetus i la mare, un fetus positiu amb una mare negativa. Segon, que hi hagi un pas suficient d'hematies del fetus a la mare perquè sensibilitzi en contra d'aquest antigen RHD. En segon lloc, que hi hagi una nova exposició antigènica que aquesta produirà immunoglobulines IgG perquè les inicials eren IgM i no passaven la placenta. I amb aquesta segona exposició antigènica, que normalment passa amb el part, però no sempre, aleshores hi ha una reacció antigen-anticòs en la membrana dels hematies fetals i aquests hematies fetals són destruïts pel mateix sistema reticuloendotelial del fetus i es produeix una anèmia que en casos més greus pot arribar a un hídrops fetal i a la mort del fetus. Bé, això podem esperar-ho. La història natural seria en el 17% dels casos amb mare negativa i fetus positiu es produiria aquesta isoimmunització. La majoria, la primera sensibilització seria durant el part. Però hi ha un 10% de casos en què això es produeix abans del part. I d'aquí ve que ara estiguem donant gammaglobulines en el tercer trimestre, quan fa anys només se'n donava després del part. Bé, aquest pas d'hematies del fetus a la mare, a part de ser molt facilitat pel part, també es dona en altres circumstàncies, diverses situacions clíniques. Bé, per tant, el diagnòstic de la isoimmunització RH, el primer pas serà amb la detecció dels anticossos irregulars, que es fan de rutina en el primer trimestre de totes les embarassades. I aquí nosaltres considerem com a títol crític U16. Això també, abans se'n deia el test de Coombs, perquè va descobrir aquest senyor Coombs, es veu que anant amb tren des d'Oxford a Londres, se li va acudir la determinació d'antiglobulines directa i la indirecta. Les anticossos irregulars és la indirecta amb la mare. Bé, llavors, quina aplicació té el genotipatge RHD en casos d'isoimmunitat? Diríem, quina aplicació té? En pot tenir dues. En casos d'isoimmunització establerta, que és quan els anticossos irregulars són positius o quan són negatius. Anem a la primera. Tenim uns anticossos irregulars positius, aleshores indicarem sempre un genotipatge RHD per confirmar que el fetus és positiu, perquè a vegades ens podem trobar que els anticossos pugin i el fetus sigui negatiu per una reacció anamnèsica
que jo no entenc el mecanisme i la Núria, si voleu, algun dia algú vol, li explicarà perquè jo no entenc ben bé per què es produeix, però es produeix a vegades. Fins fa molt poc, el mètode que teníem era l'amniocentesi per saber l'RH del fetus. Primer s'havia fet amb sang, després va fer amb líquid, a més es pot fer per diagnòstic preimplantacional i ja fa uns anys que es pot fer en sang materna. En sang materna podem veure el genotipatge de l'RHD fetal. Això, el tema del DNA lliure, tots ara el tenim molt present perquè ara l'estem utilitzant amb una proporció important de gestants pel tema del síndrome de Down i d'altres trisomies. Això va ser descrit pel Denis Law, també a Oxford, curiosament, i es tracta de la presència de DNA fetal lliure. Lliure vol dir extracel·lular, és a dir, DNA que no està en el nucli ni en el citoplasma, sinó que està fora de la cèl·lula i que es troba en el plasma matern. Aquí teniu l'esquema, que tots ja sabem que més que del fetus ve de la placenta i llavors arriba a representar un 10% de tot el DNA lliure que té l'embarassada, el 10% és del fetus i el 90% és de la mare, de diversos òrgans de la mare. Desapareix ràpidament després del part i ve a ser, entre cometes, una tècnica senzilla detectar l'RHD positiu quan la dona és negativa, igual que detectar el cromosoma Y amb una dona que evidentment no té cromosoma Y. És a dir, són deteccions qualitatives, a diferència del que és amb síndrome de Down, que hem de detectar que hi ha 3 cromosomes 21 en comptes de 2. Això seria una tècnica quantitativa que ha costat molt més de desenvolupar. I per què dic qualitativa? Doncs perquè aquí teniu el que és el gen RHD, és a dir, Rhesus D, i l'altre gen que és el gen Rhesus CE. Rhesus RH ve de Rhesus, que és un tipus de mico, que és on es va descriure aquestes proteïnes dels eritrocits, es van descriure en els micorresus i d'aquí ve Rhesus i RH. L'individu RH positiu, de raça blanca, té tot el gen amb 10 exons i els individus negatius de raça blanca, o la seva gran majoria, tenen una deleció completa dels 10 exons. Per tant, qualsevol seqüència, en principi, d'aquest gen RHD, si la trobem a la sang d'una mare que és negativa, vindrà del fetus. I per tant, llavors, quin és el següent pas que farem? Farem la determinació amb Doppler de la velocitat de la cerebral mitja, és a dir, quan hi ha una anèmia, hi ha una hiperdinàmia circulatòria i això ho mirem a la cerebral mitja. Quan això està augmentat, farem una cordocentesi, farem un hemograma del fetus. I quan aquest hemograma ens indiqui que hi ha una anèmia, aleshores li farem una transfusió intrauterina. També en el cas d'un hidrops immune ja anirem directament a la cordocentesi. Aquest és l'escenari 1, aquest escenari quan els anticossos irregulars són positius, quin paper té el genotipatge RHD en sang materna, que veieu que és important perquè ens permet evitar una amniocentesi que no cal. Quin paper té el genotipatge RHD amb gestants que no estan isoimmunitzades i que, per tant, tenen uns anticossos irregulars negatius? Bé, ens permetrà pautar la immunoprofilaxi. La immunoprofilaxi consisteix en l'administració d'immunoglobulines G, anti-D, anti-RHD, que són hiperimmunes, que el que fan és destruir o ajudar que es destrueixin els hematiers fetals que passen a la circulació materna, perquè no es produeixi aquesta sensibilització. Bé, quina efectivitat té la immunoprofilaxi? Aquí tenim 2 xifres de la Cochrane que ens diu que si l'administrem postpart, el nivell d'isomunització serà només el 12% del que tindríem si no la poséssim. I en el tercer trimestre evita, o tenim el 44%, és a dir, evita el 66% de les isoimmunitzacions anti-D. Bé, per tant, aquest era l'esquema que fèiem servir fins ara, o fins fa uns anys. A primer trimestre determinàvem l'RHD matern i si la mare era negativa, en el tercer trimestre administrem la gamma-globulina anti-D. Ara hem variat aquest esquema, o ara el anirem variant a mesura que es vagi introduint.
A part de la determinació de l'RHD matern, quan tenim una gestant que és negativa, aleshores li fem el genotipatge RHD fetal en el segon trimestre. I aleshores, si el fetus és negatiu, no cal administrar la gamma-globulina. Perquè us feu una mica una idea dels números, si tenim 1.000 gestants, d'aquestes 1.000 gestants n'hi ha 15%, o hem dit a Catalunya 16% de RHD negatives, que fins ara estaven posant gamma-globulina totes en el tercer trimestre. En canvi, si determinem l'RHD fetal, si fem el genotipatge, ens podem estalviar el 40% d'aquestes 150 RHD negatives. Hi ha 60 fetus negatius, que evidentment, al ser negatius al feto, igual que la mare, no hi ha cap sensibilització aquí i ens podem estalviar la gamma. Nosaltres ja vam fer fa uns anys un estudi pilot en l'any 2010-2011, que ho vam aplicar a 284 gestants, l'extracció igual que del que proposem, 24-26, aquí el mètode específic, que és una RT-PCR, una real-time PCR, i aleshores, si el fetus era negatiu, aleshores proposàvem evitar de donar la gamma-globulina anti-D. I els resultats van ser ja molt bons en aquest estudi pilot. Amb 266 úniques vam tenir una correlació perfecta i amb gestacions gemelars, en canvi, vam tenir un cas de fals positiu. És a dir, que ens va semblar que era positiu el fetus, o un o dos, perquè només que en sigui un ja s'ha donat la gamma-globulina i només que en sigui un ja surt positiu, doncs ens va sortir positiu i realment els dos eren negatius. Va ser el que se'n diu un fals positiu. Bé, tenim en qualsevol prova diagnòstica, en aquest cas el genotipatge RHD, fixeu-vos que tenim individus fetus positius, fetus negatius. Si tenim un genotipatge amb RHD positiu, amb un fetus positiu, serà un veritable positiu. Si tenim un resultat positiu amb un fetus, si tenim un resultat negatiu amb un fetus positiu, és un fals negatiu. Si tenim un resultat positiu, un genotipatge positiu amb un individu negatiu, això és un fals positiu. És evident. I si en canvi tenim un resultat negatiu amb un individu negatiu, és un veritable negatiu. Faig aquesta distinció i he posat el fals negatiu en vermell perquè la transcendència de les dues situacions no és similar. Amb un fals negatiu, nosaltres serà un feto positiu que necessita la gamma-globulina, que nosaltres no detectarem i que evitarem de donar la gamma-globulina i que, per tant, es podria sensibilitzar en el tercer trimestre. Un fals positiu serà un fetus negatiu, que nosaltres el veurem, ens pensarem que és positiu, li donem la gamma-globulina extra, que és el que hem fet fins ara en tots els centres que no s'ha instaurat el genotipatge RHD en el segon trimestre. Aquesta és una experiència important dels Països Baixos, després tindrem la Núria ens explicarà l'experiència catalana. Aquí ja fa molts anys que ho fan, aquí als Països Baixos, i fixeu-vos que amb números molt grans, una cobertura altíssima, sobretot a les embarassades de Països Baixos, i fixeu-vos les xifres de resultats inconclusius molt baixes, un 0,2, i els errors diagnòstics, els falsos positius, el 0,6, que hem dit que no ens molesten tant o no tenen tanta transcendència, i els falsos negatius realment baixíssims, un 0,03. Hi ha un estudi francès, que també fa anys que també ho tenen implementat, que han estudiat per què, és a dir, tothom entén que és un fals negatiu, que no arribem a detectar una cosa que existeix, però com podem detectar una cosa que no existeix? I aleshores això és un problema que és més difícil d'entendre. Llavors aquest estudi del grup, aquest és un grup holandès, en què va tenir 44 casos inexplicables i va trobar en 4 casos que li donava també un fals positiu per l'SRI, és a dir, pel sexe fetal. Sortia un nen positiu quan en realitat era una nena i era negativa. Llavors ells han pensat, això ho han atribuït als Vanishing Twins. Aquí hi havia un bessó, aquí, que aquí el veieu, que era un nen positiu, que es va quedar a la placenta i que d'aquí venen les senyals
SRI positives i RHD positives que no corresponen a l'embrió. I això no confonguem això, que això és una quimera amb el que és un mosaic placentari, que un mosaic placentari mai pot donar un RHD positiu si l'individu és negatiu. Anem a un parell de metaanàlisi. A part dels Països Baixos, tothom ho fa igual de bé. Bé, la veritat és que no, tothom ho fa igual de bé. Fixeu-vos aquesta primera metaanàlisi del 98 al 13, que hi ha 41 estudis, 11.000 mostres, falsos positius un 2%, ja hem dit que no ens preocupa tant, falsos negatius un 1%. Per tant, no és molt alt, però bé, és una xifra important, una mica. Una altra metaanàlisi més recent que selecciona millors casos i des del 2008 al 2015, 8 estudis més seleccionats. Aquí hi ha també el nostre, el del clínic, aquest el grande. I fixeu-vos casos inconclusius bastants, 3%, falsos positius bastant, 3,6%, però falsos negatius 0. Per tant, jo des d'un punt de vista clínic m'interessa que hi hagi pocs falsos positius. L'altre ja no m'amoïna tant. Bé, nosaltres normalment ho fem això en el segon trimestre i hi ha alguns estudis i alguns centres que ho han fet el primer. No sé si la Núria ens n'explicarà algun. Jo el primer que conec és aquest suec, del Karolinska, que fixeu-vos que tenien un 1% de falsos positius, un 1% de falsos negatius. Per tant, el primer trimestre i sobretot van concloure que abans de la setmana 8 realment els resultats eren molt poc fiables. Ja per anar concloent, diríem que el genotipatge fetal RHD en sang materna presenta una taxa del 2 al 3% de falsos positius, inferior a l'1% de falsos negatius, si es fa en el segon trimestre. En cas de gestants isoimmunitzades, el genotipatge fetal RHD en sang materna ha permès abandonar la pràctica d'una amniocentesi en el segon trimestre que realitzàvem per fer la determinació de l'RHD fetal. I finalment, que en cas de gestants no isoimmunitzades, que potser és el tema que tractem més avui, el genotipatge RHD en sang materna permet evitar l'administració innecessària de la gamma-globulina anti-D en un 40% de gestants RHD negatives. Molt bé, i això seria tot. Que passem directament a la següent. Sí, Núria, sí. Sí? I recordar que ja ho hem posat en el xat, però que podeu anar fent les preguntes que vagin sorgint, després també del que ha comentat el doctor Borrell en el Questions and Answers. Bé, espero que s'escolti bé. Jo soc la doctora Núria Nogués, la cap del Laboratori d'Immunohematologia del Banc de Sang i Teixits de Barcelona. I bé, la meva xerrada parlarà sobretot dels fonaments de la tècnica per la detecció del genotip RHD fetal en sang materna i també de la nostra experiència a Catalunya en aquesta determinació en el marc del programa de cribat. Aleshores, primer de tot volia d'alguna manera també introduir el que és el nostre laboratori, el Laboratori d'Immunohematologia, que és un laboratori de referència en immunohematologia, en aquest àmbit, i de fet, com a centre de referència és de fet on arriben els casos immunohematològics complexes de tot Catalunya per la seva resolució i també és centre de referència per la tipificació dels grups sanguinis, tant en donants com en pacients i, òbviament, en gestants. I també en l'àmbit de les incompatibilitats fetomaternes per antígens de grup sanguini, doncs també el nostre laboratori, diguéssim, abasta tant el que fa la identificació d'anticossos irregulars, que són aquests que de tant en tant es produeixen també durant la gestació, però a vegades en contextes de transfusió o de trasplantament, i en el context de la gestació també dins d'aquest mateix context, nosaltres també determinem de forma prenatal el grup sanguini dels fetus. Aquest és una miqueta el marc de la nostra activitat. Bé, aleshores, intentaré no ser redundant amb coses que ha explicat ja el doctor Borrell, però per passar una miqueta alguna cosa, simplement ja hem contextualitzat
que aquesta determinació de fet aplica a les gestants de fenotip RHD negatiu i que és la incompatibilitat per aquest antigen, per l'RHD, és de fet de les que és més clínicament rellevants en el nostre àmbit, precisament per la capacitat dels anticossos anti-D de produir, d'induir una malaltia hemolítica del nounat. Aleshores, es tractaria, òbviament, d'aquesta incompatibilitat es donaria quan el fetus fos RHD positiu, gràcies a haver heretat del pare aquest antigen, i això conduiria en una primera gestació a la sensibilització de la gestant, RHD negativa, i en una segona gestació és quan seria l'escenari en el que es podria produir aquesta malaltia hemolítica del nadó. Bé, com també ja s'ha dit, ja des de l'any 97, des del 1997, en què el grup de Denis Law va fer el descobriment de la presència d'aquest DNA d'origen fetal lliure en forma circulant en el plasma de les gestants, doncs això va obrir la possibilitat a determinar de forma no invasiva el genotip del fetus. Això, òbviament, també va obrir la porta a moltes altres determinacions en l'àmbit del diagnòstic prenatal no invasiu, com sabeu, però sí que és veritat que la determinació del genotip RHD fetal va ser una de les primeres aplicacions clíniques que va tenir justament aquest descobriment. Ja en l'any 98 el propi grup de Denis Law va descriure el primer protocol per determinar el genotip del fetus. I precisament es basa en això, en aquest DNA que està circulant de forma lliure en el plasma. I jo voldria recalcar un fet que potser no s'ha nombrat massa, i és el fet que en el DNA, en el plasma de les gestants, en forma lliure, no només hi ha aquest DNA d'origen fetal, sinó que també de forma majoritària hi ha DNA d'origen matern, d'origen de la pròpia mare, de la pròpia gestant. I això és important a tenir en compte perquè, si ens hi fixem en les característiques que té aquest DNA lliure en el plasma, doncs també, tal com s'ha dit, de fet procedeix de les cèl·lules trofoblàstiques que entren en apoptosi i que s'allibera a la circulació materna, està present en el plasma matern en quantitats limitades, perquè de fet és el component minoritari, el component majoritari és el DNA d'origen matern. I el percentatge relatiu de DNA d'origen fetal va incrementant de forma progressiva al llarg de la gestació i ens movem en uns percentatges que poden estar entre el 3 i el 6% en el primer trimestre i fins a arribar a un 15-20% al final de la gestació, tot i que hi ha una elevada variabilitat entre gestants, és a dir, que dins de la pròpia població la concentració que hi ha de DNA lliure en el plasma i la proporció relativa per un període, diguéssim, de setmanes de gestació, per una mateixa edat gestacional, hi ha força variabilitat. Bé, i finalment, això que també s'ha nombrat, que és que aquest DNA que és d'origen fetal lliure en el plasma de la mare desapareix ràpidament de la circulació materna després del part. Bé, també s'ha nombrat el fet que, juntament amb la determinació del sexe fetal, són les dues primeres determinacions que es van posar en marxa en l'àmbit del diagnòstic prenatal no invasiu, precisament perquè tenien aquest tret comú, que justament analitzaven un gen o un al·lel diana que no està present en el DNA de la mare. I això, això és precisament fruit del que també us ha comentat abans breument el doctor Borrell, que és que en el que serien les bases moleculars del fenotip RHD negatiu, justament el que es dona és una deleció completa del gen RHD. No sé si tinc el punter. Sí, Doncs aquí teniu l'exemple del que seria una gestant RHD negatiu que és homocigota per aquest haplotip en el que no hi ha cap còpia del gen RHD. Només que hi hagi una sola còpia o dues còpies, el fenotip resultant ja seria un fenotip RHD positiu. Voldria dir que s'està expressant en les hematies l'antigen RHD. Però aquí també hi ha
un fet que us voldria destacar i és el fet que el gen RH és un gen que es localitza en el locus RH i que està adjacent fent tàndem amb un altre gen, el gen RHCE, que és un gen altament homòleg. Si passa, va. És un gen altament homòleg amb el gen RH. Fixeu-vos que comparteixen fins a un 94% d'identitat en la seva seqüència. Això vol dir que certament la mare no tindrà seqüències del gen RH, però tant la mare com el fetus tindran seqüències del gen RHCE, que és un gen altament homòleg. Per tant, l'especificitat de l'assaig és un dels aspectes crítics per no tenir falsos positius fruit de seqüències del gen RHCE. I això, diguéssim, s'aborda mitjançant diferents estratègies, però bàsicament, diguéssim, que es va a buscar, es va a analitzar aquelles seqüències del gen RH que són específiques i que tenen menys homologia justament en aquestes regions respecte del gen RHCE. Hi ha diferents possibilitats i diferents mètodes o aproximacions que s'han desenvolupat i que totes elles pràcticament tenen molts bons resultats i s'estan aplicant de forma rutinària ja des de fa anys en diferents països. En el nostre cas, l'assaig que apliquem és un assaig que el que fa és analitzar els exons 5 i 10 del gen RH. Es pot tornar enrere? Sí, Val, gràcies. Ara, la següent. Molt bé. Bé, aleshores, us explico breument una miqueta en què consisteix el procediment, perquè en el fons la determinació requereix d'una mostra de sang total de la gestant. La mostra és molt important que no sigui manipulada, que sigui una extracció exclusiva per a aquesta determinació, perquè ja veureu que és una determinació molt sensible, que utilitza una tècnica molt sensible i que, per tant, en el context de voler justament determinar un genotip RH positiu en una mare D negativa i tenint en compte que el 75 o el 85%, perdoneu, de la població són RH positiu i, per tant, que estem envoltats, diguéssim, de la població majoritàriament positiva per l'RHD, doncs és molt important que es mantinguin, es treballi en unes condicions que preservin, de fet, que minimitzin el risc de contaminació. Un cop arriba la mostra al laboratori, el primer pas també és separar el plasma dels leucòcits de la mare, sobretot, i les hematies, per poder extreure, aïllar aquest ADN que està lliure en el plasma matern. Llavors, això, si us hi fixeu, es fa ja en una cabina de flux laminar amb un material dedicat exclusivament per a aquest tipus de manipulació i s'homogenitza el plasma que es separa en primera instància i es fan unes alíquotes a partir de les quals es farà l'extracció d'aquest DNA lliure en el plasma. L'extracció és un procés que està automatitzat amb un extractor automàtic que és el Kia Symphony en el nostre cas. Hi ha altres aparells en el mercat, però la veritat és que a Europa, sobretot, aquest extractor automàtic és dels que està més implementat per aquest tipus d'aplicacions, perquè té un protocol específic per aquest tipus d'aïllament del DNA lliure en el plasma i es parteix d'una alíquota d'1 mil·lilitre de plasma. Bé, aleshores, un cop ja tenim el DNA extret, el que es fa també es continua treballant en campana per preparar tot el que són els reactius. S'utilitza una tècnica de PCR a temps real, en un assaig Tachman, amb sondes Tachman, i per tant és una tècnica que s'ha de preparar els reactius i que el que és en si la dispensació automàtica en una placa de PCR sí que està automatitzat també per poder treballar amb un nombre de mostres significatiu i sense requerir la manipulació directa en el que és la preparació de les reaccions de PCR. I ara us ensenyo breument quins són els patrons d'amplificació que s'interpreten en funció de quins marcadors, diguéssim, mostren amplificació positiva. En el cas del nostre assaig, és un assaig multiplex que, com us he dit,
analitza els exons del gen RHD, l'exó 5 i l'exó 10, i també analitza el gen SRI com a marcador específic del cromosoma I i un marcador, que és el marcador CCR5, que és un gen no polimòrfic i és un gen que no té res a veure amb el grup sanguini, però que ens facilita, diguéssim, un marcador de DNA total i, per tant, ens permet confirmar que l'extracció del DNA de plasma ha funcionat bé. Aquest és un patró d'amplificació. Veieu que cadascun dels marcadors que s'interroguen va marcat amb una fluorescència diferent, que es pot combinar precisament perquè són fluorocroms diferents. I d'alguna manera també aquest assaig, com qualsevol assaig de genotipatge fetal, requereix també de dur-se a terme en forma de diverses rèpliques de la mateixa determinació per poder donar més robustesa i fiabilitat al resultat. I també és molt important treballar amb uns controls que et permetin garantir que no tens cap font de contaminació i que es pot validar tots els resultats d'aquella placa. Aquests controls negatius consisteixen, per una banda, en el que seria el tampó d'elució, com si fos el control que no té DNA de plasma, simplement té el que seria el tampó d'elució que utilitza el Kia Symphony quan elueix el DNA en els processos d'extracció i, per tant, seria com si fos l'aigua. I després també s'utilitza una mostra de plasma d'una donant, d'una dona RHD negatiu, no embarassada, que es processa en paral·lel perquè és, de fet, una mostra equivalent de la que sabem el resultat que ha de tenir i que es processa seguint absolutament tot el circuit de les mostres de les gestants i, per tant, és la millor manera de poder evidenciar i detectar en el cas que en algun punt de tot el procés es produeix una contaminació. Bé, aquest seria un exemple d'un resultat d'un fetus RHD negatiu en el que estem detectant el cromosoma I, el gen RI, per tant seria un fetus masculí, estem detectant el CCR5, per tant hi ha presència, hi ha DNA extret del plasma i no hi ha amplificació ni de l'exó 5 ni de l'exó 10 del gen RHD, per tant és un fetus B negatiu. I aquí veieu dos altres exemples en el que seria un fetus D positiu en la part superior, en el que tenim amplificació positiva pel marcador en blau, que és l'exó 10, i pel marcador verd, que és l'exó 5. Tenim el CCR5 i, en canvi, no amplifica l'ERRI perquè es tracta d'un fetus femení. I en el panell inferior s'està posat un exemple d'un fetus RHD negatiu en el que, de fet, és també un fetus femení, per tant, només hi ha amplificació del marcador CCR5 que ens permet visualitzar el DNA que s'ha extret. Bé, hi ha un altre aspecte que també el vull introduir en aquesta xerrada, simplement també perquè ho coneixeu, perquè fins ara hem dit que les gestants de fenotip D negatiu no tenen seqüències del gen RHD perquè tenen la deleció completa d'aquest gen, però sí que és veritat que això és la circumstància, diguéssim, majoritària en població caucàsica, però en altres poblacions, sobretot en poblacions d'ascendència africana, es donen variants al·lèliques d'aquest gen RHD que s'associen a un fenotip D negatiu i que, per tant, són gestants que quan les tipem el resultat és un resultat de fenotip D negatiu, però que a nivell genètic sí que tenen un genotip positiu perquè són portadores d'una variant al·lèlica que és una variant que en diem silent perquè no s'expressa. I, per tant, són gestants que tenen risc d'isoimmunització anti-D, al igual que qualsevol gestant D negatiu. Bé, dins d'aquest fenomen, aquesta circumstància en la que ens podem trobar, hi ha dos variants al·lèliques que són especialment a tenir en compte. Sobretot el que es coneix com a pseudogen RHD, aquesta és una variant silent que és bastant freqüent en població de raça negra i que està, de fet, representada en el 66% de les gestants de raça negra de fenotip D negatiu, és a dir, que és una variant molt prevalent, molt més prevalent que no pas la deleció completa del gen. I, per altra banda, hi ha també hi ha una altra variant que consisteix en un gen híbrid.
que també és, diguéssim, un fenomen que es dona fruit de que aquests dos gens tenen una elevada homologia entre ells i això afavoreix la possibilitat que hi hagi recombinacions intergèniques i aquestes recombinacions donen, moltes vegades s'associen al fenotip D negatiu. Per tant, això és simplement un fenomen que es dona a la nostra casuística també, perquè cal recordar que a Catalunya a dia d'avui tenim fins ben bé un 16% de població que en realitat és d'origen, que és d'altres orígens geogràfics, i aquí, per tant, també tenim representats persones que en el col·lectiu de gestants estan representades i que són d'origen africà o d'origen de països llatinoamericans i que tenen també una certa ascendència africana. Aleshores, d'alguna manera això no representa una limitació important perquè el disseny de l'estratègia de genotipatge fetal ho contempla i permet, de fet, determinar el genotip del fetus en qualsevol cas, però ens porta a identificar, en alguna ocasió, el que anomenem les gestants que són portadores d'un al·lel silè. Bé, us comentava que això no representa en si una limitació perquè, tot i que això és un assaig qualitatiu, com deia el doctor Borrell, en el que detectem o no detectem seqüències del gen RHD del fetus, sí que és cert que no deixa de ser una tècnica de PCR quantitativa. És una tècnica en la que ens basem en la detecció gràcies a un marcatge fluorescent. I, per tant, quan la mare és portadora d'un al·lel silent, sí que, com hem dit, en el DNA del plasma que analitzem, el component majoritari, de fet, és el DNA d'origen matern. Per tant, tenim l'oportunitat, de fet, de detectar, que no sé ara on tinc el cursor, tenim l'oportunitat de detectar això, aquesta diferència, diguéssim, en el que seria el patró d'amplificació del que seria l'al·lel de la mare respecte a aquesta amplificació en color vermell, que és el gen RI, el cromosoma I del fetus, que va bastant alineat amb el patró en color verd, que és l'exó 5 del gen del fetus heredat del pare i que seria un gen RHD normal, malgrat que la mare també té un gen silent. Bé, això simplement és perquè conegueu que la casuística, diguéssim, inclou aquest tipus de perfils i que, d'alguna manera, com veieu ara, és fàcilment discriminable de quan realment estem detectant el genotip del fetus versus quan estem detectant el genotip de la mare en presència del gen del fetus. Això simplement és per recalcar que, tal com ha dit el doctor Borrell també, que en principi en l'àmbit, diguéssim, de les gestants sensibilitzades, de les gestants amb isoimmunització anti-D, sens dubte aquesta determinació no invasiva del genotip del RHD del fetus ha estat una eina molt útil per confirmar o descartar la incompatibilitat fetomaterna i, per tant, conèixer el risc real de malaltia hemolítica del nounat. I en el context de detectar un fetus RHD negatiu, sens dubte descartes aquest risc, malgrat que la mare tingui un anti-D, fins i tot ni que el tingués amb un títol elevat. En el context que tractem avui, especialment, és aquest altre context en el que ens centrem en l'aplicació a totes les gestants RHD negatiu, no sensibilitzades, amb l'objectiu de guiar l'administració de la immunoprofilaxi antenatal. I bé, només recalcar i fer més èmfasi en el que això comporta, aquesta possibilitat, perquè el que pretenem és evitar aquesta exposició innecessària a la gammaglobulina anti-D en aquelles gestants que són portadores d'un fetus RHD negatiu. Això permet estalviar aquesta gammaglobulina anti-D, que no deixa de ser un producte que té un cost elevat, que s'obté de persones que s'immunitzen de forma voluntària i que s'hiperimmunitzen per poder després obtenir aquesta gammaglobulina anti-D, que la gammaglobulina anti-D no n'hi ha suficient en molts països del món per poder ser subministrada a aquelles gestants que realment la requereixen. També recalcar que aquesta gammaglobulina anti-D no deixa de ser un producte d'origen humà
I, per tant, tot i que és un producte segur, que passa molts controls de qualitat, que l'utilitzem i que ha comportat, diguéssim, un gran pas endavant en el que ha estat la reducció de la incidència de malaltia hemolítica per isoimmunització anti-D, no deixa de ser un producte que, com a tal, té uns riscos biològics inherents i que, per tant, administrar-ho innecessàriament a un percentatge significatiu de la població no té avui dia sentit, en el context de poder millorar aquest maneig de les gestants React negatiu i estalviar aquesta administració innecessària a les que no ho requereixen. Bé, ara per acabar us explicaré una miqueta l'experiència a Catalunya. A Catalunya la determinació del genotip RHD fetal en sang materna està centralitzada en el Laboratori d'Immunohematologia del BCT, que, com us he dit, és centre de referència per a aquesta activitat, no només en l'àmbit del genotip RHD fetal, sinó també en el context de la determinació d'altres grups sanguinis fetals. Aquesta determinació es va posar en marxa l'any 2004, per primer cop en el que es va ja implementar la determinació del genotip RHD fetal en el context de les gestants RHD negatiu isoimmunitzades. I des d'aleshores s'ha seguit treballant, òbviament, en l'àmbit d'aquestes gestants immunitzades i s'han anat desenvolupant protocols per la determinació del genotip fetal, PEL fetal o RHC petita fetal, entre d'altres, que, com sabeu, també són especificitats de grup sanguini o incompatibilitats fetomaternes de grup sanguini que també poden induir la malaltia hemolítica greu del fetus i del nadó. I, per tant, també, diguéssim que el nostre laboratori ha pogut, diguéssim, desenvolupar protocols molt robustos i sensibles també per poder determinar el genotip del fetus en aquest context. Bé, durant el període del 2013 al 2015, ja amb la finalitat, diguéssim, d'un programa de cribat, es va dur a terme un estudi pilot en col·laboració amb l'Hospital de Sant Pau per l'aplicació d'aquesta prova a totes les gestants D negatiu en el primer trimestre de la gestació. Ja en aquell temps, diguéssim, hi havia molts estudis a gran escala, duts a terme en diferents països europeus, sobretot, sens dubte, Holanda i Dinamarca han estat països capdavanters en tota aquesta temàtica, però diguéssim que en aquelles alçades nosaltres portàvem ja pràcticament 10 anys d'experiència en aquesta determinació i ja hi havia molts estudis que avalaven, diguéssim, la factibilitat d'aquesta determinació escalada a tota la població de gestants D negatiu. Aleshores, es va dur a terme aquest estudi pilot per l'interès d'avaluar, de fet, l'escenari en primer trimestre, que és un escenari en el que tampoc hi havia tanta experiència recollida. I, per tant, els objectius que ens vam fixar va ser determinar la sensibilitat i la fiabilitat del nostre abordatge de genotipatge RHD fetal en mostres de primer trimestre i també avaluar la seva implementació a la pràctica clínica, veure la factibilitat en el marc de tota la logística que això havia de comportar i fer una estimació del cost-benefici en aquest escenari primer trimestre. Bé, aquest és una miqueta l'algoritme de treball amb el que vam treballar. Es feia una extracció de sang de les gestants en el primer trimestre, fent-ho coincidir també amb altres determinacions de cribat de primer trimestre. Es fa l'extracció del DNA de plasma i s'analitzaven els exons de 5 i 10 del gen RHD i el gen RIC. En aquest context, diguéssim, es mirava si el resultat era concloent, doncs, per una banda, s'analitzava el genotip del fetus i també en paral·lel s'esperava al final de la gestació i es feia un seguiment per contrastar, poder comparar amb la determinació del fenotip RHD en sang de cordó umbilical en el nounat. I també, d'alguna manera, es recollia aquells resultats que en el primer trimestre podien resultar no concloents i en aquest context es demanava una nova mostra de sang i es repetia la determinació. Aquest és el resum dels resultats obtinguts en aquest context. Durant aquest període de temps es van estudiar un total de 532 gestants.
dels quals només en primera instància hi van haver 5 resultats no concloents, que representen un 0,94%, que amb la segona mostra que es va obtenir ja van passar a ser un resultat concloent, és a dir, que no hi ha hagut cap resultat que quedés no concloent. I dels resultats concloents doncs, es va obtenir un resultat positiu de genotip reacte fetal positiu en 340 gestants i un resultat de fetus reacte negatiu en 192 gestants. Això representa una proporció, diguéssim, del 36% aproximadament de portadores d'un fetus D negatiu. I aquí us mostro la correlació entre el genotip de l'RHD fetal i el fenotip dels nadons, que es va poder fer el seguiment en aquest total de 462 gestants, perquè hi van haver mostres que finalment el part no es va produir al propi Hospital de Sant Pau, o potser també hi va haver una interrupció de l'embaràs, avortaments, etc. I el total de gestants que es van poder estudiar va ser un total de 462, i en aquest context, diguéssim, es va fer l'estudi estadístic de la sensibilitat, l'especificitat, el valor predictiu positiu i el valor predictiu negatiu de la determinació, que com veieu va rendir uns valors molt bons de sensibilitat. L'especificitat, si us hi fixeu, i ara ho tornarem a veure, sempre és una mica més baixa, i això és fruit justament de l'existència d'al·lels silents en el conjunt de la població, que et donen un genotip positiu quan en realitat es correspon a un fenotip D negatiu. Per tant, són resultats molt bons. Aquests són resultats, de fet, que estan recollits i formen part del treball de la tesi doctoral de la doctora Obdulialejo Sabat, de l'Hospital de Sant Pau, amb la que vam tenir el plaer de treballar i de dirigir la tesi juntament amb el doctor Joan Parra, i que es va presentar al novembre de l'any passat amb tot aquest treball, que si us hi fixeu, aquí hi ha una taula on recollim també tots els estudis més, diguéssim, significatius, amb un nombre de mostres més significatiu, en el que, diguéssim, que si ens hi fixem en el que són programes de detecció nacional, doncs ens movem en un 99,8%, 99,4% de sensibilitat i en un 99, 97, 99% d'especificitat. Per tant, estan molt alineats aquests resultats amb els que vam obtenir en el context d'aquest treball en el que contrastàvem els resultats. Des d'aleshores, des del 2015, el programa de cribats s'ha anat desplegant en diferents altres hospitals de Catalunya i ha anat, diguéssim, augmentant el nombre de mostres que hem anat depèn de la determinació d'aquest genotip fetal. En el 2022 portem determinats a dia d'avui més de 6.775 mostres de gestants RH negatiu, de les quals aquí veieu els resultats que abasten un 60% són portadors d'un fetus D positiu i un 39% portadors d'un fetus D negatiu i aproximadament un 1% de gestants portadores d'aquests al·lels silents. I per tant s'ha pogut evitar l'administració innecessària de la gamma-globulina anti-D en un 39% de les gestants D negatiu. Bé, i simplement emmarcar tot això en el protocol de seguiment de l'embaràs i en l'última actualització que s'ha fet i que ja recolza i insisteix en la recomanació d'aplicar aquesta determinació per poder fer aquesta administració guiada. I res, moltes gràcies per la vostra atenció i quedo a la vostra disposició per atendre totes les preguntes que us puguin sorgir. Moltes gràcies a tots dos. Jo crec que ens heu mostrat bastant bé què significa això del genotipat i què ens aporta, en aquest cas, la prevenció de la insulinització, i que crec que és molt important pels efectes que sabem que pot tenir. Hi ha 4 preguntes. Alguna potser l'heu d'acabar de perfilar, però una de les preguntes era: entenc que una dona amb genotipat
en segon trimestre negatiu, que en tercer trimestre presenta anticossos irregulars positius, no precisarà tampoc més seguiment? En el segon trimestre, o sigui, perdoneu, en el tercer trimestre té anticossos irregulars anti-D, entenc. Sí, s'entén. Haurien de ser anti-D. Positius. En el tercer trimestre, però s'hauria de veure si s'ha administrat la gammaglobulina a la setmana 28 o no, perquè si s'ha administrat a la setmana 28 la gammaglobulina que li pertocaria, en aquest context no hauria de... O sigui, es detectaria la gammaglobulina anti-D en aquest cums indirecte del tercer trimestre. Però dèieu un genotip negatiu. No li pertocaria. Dèieu un genotip negatiu. Per tant, sí, perdoneu, perquè és que no ho veig i també... Si ens diu que és negatiu... O sigui, si en el genotip, en el segon trimestre, el genotip és D negatiu, no se li administraria la gammaglobulina i s'hauria d'estudiar aquest anti-D que apareix, diguéssim, sense correspondre's, òbviament, a la gammaglobulina anti-D. Seria un escenari, diguéssim, en el que es plantejaria dubte de diverses coses i que són importants també a tenir-les en compte, perquè tot el que simula un anti-D no és necessàriament un anti-D. Hi ha anticossos que són anti-Landsteiner-Wiener, que són els anticossos que tenen un patró exactament idèntic a l'anticòs anti-D, que poden mimetitzar, diguéssim, aquest patró i que en realitat no són fruit d'una sensibilització anti-D, i menys en el context d'un fetus D negatiu. També pot ser que amb anterioritat, en el primer trimestre, hagués passat desapercebut i hagués estat un escrutini d'anticossos irregulars negatiu, que potser en aquell moment hagués estat un fals negatiu i fos un anti-D que ja arrossegués, diguéssim, que ja estigués present. Normalment, quan es fa seguiment d'una sensibilització, es guarda mostres de l'estudi anterior per poder anar fent el seguiment del títol. Si l'escrutini ha estat negatiu, normalment no es guarda aquella mostra per poder revisar si realment havia estat un escrutini negatiu o si potser potenciant-ho, en realitat aquest anti-D ja estava present en el primer trimestre, tot i que el fetus fos D negatiu. És a dir, la fiabilitat del genotipatge fetal és a dia d'avui tan bona que el que menys posaríem en dubte és que sigui fruit que el genotip és D positiu. S'hauria d'investigar si és un anti-D natural, si no és un anti-D sinó que és un anti-Landsteiner-Wiener, si aquesta gestant potser té un anti-C més un anti-G que també dona un patró que sembla que sigui un anti-D. És a dir, que hi ha moltes, diguéssim, matisos immunohematològics, diguéssim, que poden portar a una troballa d'un anti-D, que potser és una IgM, no una IgG, també s'hauria de veure si és un anticòs natural. És a dir, que hi ha moltes coses, però que seria, en el fons, una troballa poc habitual i s'hauria d'investigar, certament, serològicament. No deixa de ser la possibilitat de repetir la determinació del genotip RHD en un context en el que certament un pensa que sí, que escolta'm, aquí hi ha un títol que va pujant, hem descartat tot això que estic ara explicant, no? I dius, doncs és que no sé, d'alguna manera això sí que ens correspondria a que sembla que hi hagi una isoimmunització anti-D, no? Molt bé. Un any estant, clar, és que tot això com són diferents combinacions, un any estant RH positiu en cums indirecte positiu al tercer trimestre, hi ha anticossos irregulars presents que es recomana nou control en 4 setmanes, caldria fer DNA fetal? Però jo penso que és molt important si té tothom clar si estem parlant d'un escrutini d'anticossos irregulars positiu per un anti-D o pot ser per alguna altra especificitat? Jo crec que no està especificada en la pregunta. No. Perquè les gestants D positiu, justament, es recomana fer aquesta determinació dels anticossos irregulars en el tercer trimestre, al voltant de la setmana 30-34, precisament per poder detectar aquelles aloimmunitzacions fruit de la gestació en curs que puguin correspondre's a altres especificitats clínicament rellevants i que no són un anti-D, que també n'hi ha. Hem nombrat l'antiquel, hem nombrat el C petita, és
És a dir, hi ha altres especificitats que poden ser clínicament rellevants. També hi ha altres especificitats que no són clínicament rellevants i que també les detectem quan fem un escrutini d'anticossos irregulars. Però per això ho fem, per identificar després si es tracta d'un anticòs que s'ha de tenir en compte perquè comporta un risc o bé és un anticòs clínicament no significatiu. Toni, com denuncio? Això crec que ho heu explicat, però com denuncio és administrar l'antidem, com fèiem fins ara, per justificar fer un estudi de DNA previ, o sigui, fer el genotipat en aquest cas. És cost efectiu aquest nou procediment o aquest nou procediment? A cop de nociu, home, en principi està sent molt poc nociu, però és cert que, per exemple, als anys 60 o 70 hi va haver una epidèmia d'hepatitis B a Irlanda degut a un lot de gamma-globulines amb virus de l'hepatitis B. Vull dir que això és un producte, com ha explicat molt bé la doctora Nogués, d'origen humà i si no hi ha... Potser hi ha prions que no els sabem detectar, vull dir que potencialment nociu més que nociu, la veritat és que amb uns bons controls no veiem molts efectes deleteris, però n'hi poden haver. I si es pot evitar, doncs el lògic és evitar-ho. El tema del cost-efectivitat, jo no sé molt actual, però he llegit, per el que he llegit, és cost-efectiu si es deixa de fer la tipificació neonatal, que ja als Països Baixos ja no ho fan, és a dir, que ja consideren que el genotipatge prenatal, ja amb això ja sabem quin fetus és positiu i quin és negatiu i no cal repetir-ho. Altres llocs ho fan i nosaltres encara ho fem, no? Que fem el tipatge postnatal, no sé per què. Bé, per més, perquè si diem que és tan fiable, per què ho fem? Clar. De totes maneres, també un tema que ha comentat la Núria era el tema del desabastiment, que a vegades hi ha països que tenen dificultats per poder obtenir aquesta gamma-globulina. O sigui que tot en conjunt sembla que va a favor de seguir aquesta recomanació i per això justament està en el protocol i nosaltres, encara que d'una manera tardana, perquè en els laboratoris també hi ha hagut inconvenients i durant la pandèmia hem estat una mica entretinguts, però ara ja justament calia donar el pas i per això ja s'està fent, s'estan derivant les mostres per poder-ho fer i donar compliment a aquest protocol que creiem que és el que cal fer. Jo crec que és amb la línia que deia la Maria Antònia, és sostenibilitat també en el sentit de que no només en altres països, sinó a vegades nosaltres aquí en el nostre país hem tingut desabastiment que ens fa patir bastant els professionals quan no tens res més i per tant saps que l'única solució que tenies era l'administració de la immunoglobulina. De manera que... De totes maneres, encara s'administra o no s'administra cap? No, en els genotipats negatius fetals ja no s'administra la immunoglobulina. Per tant, estem reduint el consum un 40%. Un 40%. Crec que és important. Les dues últimes, en un genotip negatiu, al segon trimestre, no s'hauria de fer cap més control al tercer trimestre, entenc. Com caldria mirar cums indirecte en el tercer trimestre? És un dubte que s'ha generat amb la primera pregunta. En un genotip negatiu al segon trimestre no s'hauria de fer cap més control al tercer trimestre, entenc. En realitat està reforçant el que estava preguntant en la primera. Clar. No caldria mirar cums indirecte en tercer trimestre? És clar que sí. En les gestants D negatiu es recomana fer-lo abans de l'administració de la gamma-globulina anti-D, que és al principi del tercer trimestre, perquè si ho fas després de l'administració de la gamma-globulina anti-D, tens el fet que detectes allò. Si no s'administra la gamma-globulina anti-D, que és a l'escenari aquest, s'hauria de fer la determinació en el tercer trimestre, es podria deixar de fer en el segon trimestre. I a partir de quan podem implantar... a partir de quan? Fa setmanes, A partir de quan podem implantar la determinació de l'RH fetal en sant matern en totes les gestants RH negatius a la resta de territori on encara no ho podem fer? El tema de la implementació és veritat que l'hem començat fa relativament poc, crec que vam començar al mes de març i ho vam anar fent
poc a poc, no, Núria? Primer amb el territori de Barcelona, no? Després s'ha anat implementant a tota la Metro Nord, i paulatinament s'ha anat posant a ECAP a mesura que els laboratoris han anat establint amb els laboratoris de referència que teniu en els vostres centres, han anat establint els circuits informàtics i d'arribada de les mostres al banc de sang i teixits. O sigui que això és una cosa que, en principi, hauria d'estar ja bastant posat en marxa. No sé des d'on ens fan aquesta pregunta, no? Jo el que puc dir és que els laboratoris de l'ICS hem fet un exercici ja d'aquesta derivació, però, clar, hi ha laboratoris que no són ICS que també els hem posat en contacte amb el laboratori del BCT perquè puguin establir també ells aquest circuit. En tot cas, és un tema que hauríeu de... Hauria de ser Igualada. Sí, tant a Igualada, igual que tota la part de la Catalunya central, diguéssim l'àrea de Vic, l'àrea de Manresa, diguéssim que s'està justament posant fil a l'agulla amb tot el que és això, el conveni per permetre tot el circuit d'aquestes mostres, el tema informàtic també de la connexió. S'estan fent reunions amb els diferents equips dels laboratoris i la informàtica, diguéssim, per treballar tot això i enllestir-ho l'abans possible perquè, de fet, ja es pugui fer aquesta derivació. Són els centres que estan, potser, que depenen encara d'unes accions que estan encarrilades però que encara no estan al seu lloc. Però ben segur que molt aviat en breu. Sí, el que sí que teòricament està ja en l'ECAP la possibilitat de sol·licitar la prova, està parlat també el tipus de connexió informàtica i tot, però no està tampoc arribant-se a fer... Sí, no està... Això sí que podríem... De fet, a Girona... En el començament hem tingut un problema de definició, de descripció de la prova ECAP, que realment ens ho van dir i realment en descriptiu es prestava confusió i semblava que fos el DNA fetal el que estaven demanant per l'estudi de neploïdies i no justament per la determinació del genotip de RHD. I això ja es va canviar. I ara, si realment no està implementat en els centres en el que haurien d'estar implementats, doncs és una acció que hauríem de fer recordatori, no? Nosaltres... Jo crec que és més en aquestes zones amb laboratoris, com deia la Núria de Catalunya Central, que estan en aquest parc de la resta... En realitat és Girona, Metropolitana Nord... Però Girona, Palamós, l'Empordà, vols dir? No, ni el Trueta. Ni el Trueta? Doncs això no és això que jo crec que ens quedem amb el missatge que hem de recordar. Ni la primària del Vall d'Hebron, només arriba Vall d'Hebron. O sigui, l'hospital arriba, però la primària... Però Vall d'Hebron sí que està, que ja l'hem enviat. La primària sí no deriva. O sigui, jo crec que hauríem de recordar que... No, els ACIRs. Els ACIRs tenen Vall d'Hebron com a laboratori de referència. Ens arriba lo de l'hospital. Però està barrejant tot. Igual està barrejat. Igual arriba barrejat. També pot ser. Això també podria ser, Això també podria ser. Que us arriba per l'origen Vall d'Hebron perquè us arriba de... Al ClinLab ens diuen que això és... Sí, és Igualada. És el que estava comentant ara la Núria, que estan establint els convenis entre el ClinLab i el BCT per poder... Perquè el ClinLab també el tenen a la zona de Garraf. Sí. També hi havia una pregunta relacionada una mica per anar tancant i ajustant-nos al temps. Quin és el moment, quines serien les setmanes o el moment ideal? Heu parlat de primer trimestre, heu parlat de segon trimestre, hi ha unes setmanes ideals per la determinació del genotipat? Apostaríeu per abans, segon trimestre? Jo ho diré des del punt de vista logístic, la Núria ho dirà des del punt de vista més científic. És a dir, si ho hem d'administrar en el tercer trimestre, ho hem de tenir abans de la
L'ideal és no fer una determinació extra, n'hi ha una cada trimestre. La del tercer trimestre ja ens agafa massa tard, que la fem a 34-36. La del primer ens va molt bé per establir, perquè encara hi ha algunes gestants que no saben si són positives o negatives. Doncs la del segon. La del segon sembla que ni pintada, que entre la 24 i la 26 per començar a posar la gamma globulina a la 30 o 28-30 o a partir de la 30. Sí, jo coincideixo al 100% en el context que, tot i que és factible fer-ho en el primer trimestre, la sensibilitat és molt bona i les dades ho demostren, però certament, com hem dit, la concentració del DNA fetal va augmentant al llarg de la gestació i, per tant, en el segon trimestre sempre hi ha una concentració superior, és un període en el que igualment logísticament hi ha una visita, diguéssim, de seguiment de l'embaràs i som a temps de tenir el resultat per la setmana 28, per tant, és ideal, de fet, justament programar-ho en el segon trimestre. Hi ha una pregunta potser més operativa relacionada amb això que diu si es pot incloure la mateixa extracció del segon trimestre sense necessitat de fer una següent extracció. O sigui, Sí, el que es necessita és que aquell tub estigui exclusivament dedicat per això, però es poden treure altres tubs en la mateixa extracció, no hi ha problema. I la petició igual. Sí, però la petició, sí, es pot fer igual, això no hi ha problema, no és com el DNA fetal, que és una mostra aïllada. Jo crec que també aquesta pregunta ve perquè en alguns territoris, com per exemple Barcelona, els tubs que van amb sets de bastants tubs, la por de fer-ho en tots els punts d'extracció feia que hi hagués que es caduquessin els tubs, però crec que això ja al final ja... Però això és una cosa que es reconduirà. Jo crec que hem començat, és veritat que hi ha territoris que van una mica més endarrerits, però jo ara sí que potser vam començar una mica abans de Setmana Santa, vam dir després de Setmana Santa tornarem a fer un recordatori. Aquest també seminari ens està també ajudant a parlar del tema, que la gent es posi a demanar-ho, que els laboratoris també havien de perfilar els circuits que han de perfilar i bé, i el que sí que jo tampoc voldria ficar-me en circuits concrets i en missatges dels laboratoris amb els centres concrets d'extracció, però sí que és veritat que en aquest sentit es podria fer una analítica. I el tema de centralitzar o no també és un tema que els laboratoris estan mirant de poder-ho estendre, però és un tema de logística també. Novament, és un tub que és diferent dels que s'utilitzen a l'atenció primària i llavors pensaven que potser igual es caducarien i per això volien centralitzar, però a poc anem caminant i jo crec que això es pot també treballant i reconduint. Molt bé, doncs moltes gràcies a totes per estar connectades avui, un divendres, amb aquest horari, que hem pensat que podia funcionar a nivell assistencial millor també. I dir-vos molt bon cap de setmana, que en aquest cas és una mica més llarg, gaudim del dilluns, que és dia de treball, i que, per tant, podrem descansar una mica. I moltes gràcies de nou a Núria i Toni per la vostra exposició, a la Sara per tot el suport i ens veiem en el següent webinar que puguem tenir relacionat amb els aspectes normalment de salut sexual i reproductiva o de laboratori. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Adéu-siau.